Neymar està fitxat pel Madrid? Que jo sàpiga, no. No. Que jo sàpiga, no, i crec que no. No. És un Ronaldinho, és un Robinho, és un Denilson, és una barreja de tots? Bueno, és una barreja de tots, perquè tots els jugadors al final són diferents. No. És el jugador diferent, és el jugador determinant, és el jugador de moda, si fins i tot es pot dir, que existeix avui a Brasil.